Benvinguts al Vlogmas de Mappy Decocrafts. Pels que no em coneixeu, soc la Maria Pilar. Avui comencem amb la missió del primer dia del primer Vlogmas del meu canal. Espero que us agradi i que us animeu a fer el projecte d'avui o qualsevol dels 23 que el seguiran. Hi posaré tota la voluntat del món, però fer un vídeo cada dia no és ni ràpid ni fàcil. Espero estar a l'alçada i que passeu una bona estona. Vinga, no us entretinc més. Vaig a obrir el primer dia i a veure quin encàrrec hi ha. El dia 1 el tenim aquí. Anem a buscar. Ja han arribat uns quants encàrrecs. El dia 1 era aquest. Anem a veure què hi diu. A veure què hi tenim. Un cor i un fil de juta. Doncs ja ho sé. Faré un cor en 3 dimensions. No us oblideu de subscriure's al canal, activar la campaneta i regalar-me un m'agrada si us ha agradat el treball. Vinga, no m'entretinc més. Em poso el davantal de la feina i ens hi posem. Som-hi! Per la següent manualitat ens prepararem cartró, cinta adhesiva, corda de juta, llapis, paper, tisores i la cola calenta. Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat. By the table, I keep one empty seat. Seguidament agafarem el que queda al damunt, el doblegarem pel mig per donar-li una mica de forma i l'enganxarem en cinta adhesiva a la part de baix, a la punta de baix. You're not here. What can I do? It's another Christmas time without you. I wanna hold you so close, never ever let go. We'll go walking and play around in the snow. We'll watch the sun go down, and then the moon appear. We'll eat mince pies and drink red wine and beer. Then we'll cuddle closer like we just love to do. Oh baby, I wanna spend Christmas time with you.
Doncs què? Us ha agradat? Espero que sí, que hagueu passat una bona estona i que us animeu a fer-lo. Us dono les gràcies per haver arribat fins aquí i us demano, si us plau, que demà no falteu a la cita amb el següent treball. Per tant, m'acomiado. Fins demà, un petó molt fort i cuideu-vos.